Un museu de la Vila Joiosa, a la Marina Baixa, exposa estos dies dos projectils que fan referència a dos moments històrics on esta localitat va tindre un paper rellevant. L'un és la Guerra de les Germanies i l'altre la Guerra de Successió. José Coloma ha visitat este museu. Un dels projectils que es poden veure a Vilamuseu és esta bala de pedra de la Guerra de Germanies, que segons es pensa se'ls va caure als agermanats quan fugien de la vila. L'altre és este projectil, esta bomba de ferro de la Guerra de Successió, que segons es creu va ser llançada pel bàndol borbònic. La raó, segons les investigacions, per la que està tan ben conservada és que va perdre la metxa i quan va ser llançada, en lloc d'estallar, va quedar incrustada a la casa del capità. Són dos objectes que pertanyen a dos conflictes bèl·lics importants per a la Vila Joiosa. Dos projectils que conten una xicoteta part de la nostra història i del paper que va tindre la ciutat en estos dos esdeveniments que van transcórrer amb 2 segles de diferència. Esta bala de pedra, que van trobar el 2017, pertany a la Guerra de les Germanies, quan les tropes agermanades es van assabentar que la ciutat d'Oriola havia caigut i van fugir de la vila cap a València. La bomba de ferro remet a la Guerra de Successió. La vila va ser l'última ciutat del Regne de València que va caure en mans dels Borbons. La vila és el punt on els agermanats comencen a perdre la guerra, perquè així s'enteren quan arriben les tropes de que Oriola acaba de caure i se retiren de la vila. I en quant a la Guerra de Successió, la vila és l'última ciutat del regne a caure, perquè està en una comarca, la seva comarca, la Marina Baixa, està aïllada de la resta del regne. Granaders com este eren els encarregats en les tropes dels àustries de llançar aquestes bombes. Expliquen com funcionava, com s'encenia una bomba, com la llançaven, què significava ser un granader en els més alts de l'exèrcit. Una pedra foguera, una mena d'encenedor de l'època i una pipa completen aquesta exposició que ens dona a conèixer un poc més com visqueren estos dos conflictes a la Vila Joiosa.